El 24 de setembre de 1993, els promotors de la Jazz Cava de Vic inauguraven la sala simbòlicament trencant una ampolla de cava a la porta del local. 30 anys després es repetia l'acció aquest diumenge per celebrar que el local i el seu esperit continuen vius. A l'acte destinat als socis, que ja arriben als 250, hi van assistir alguns dels que van començar l'aventura. També les noves generacions que s'hi han anat afegint. Sento pell de gallina perquè no pensava que això anés tan lluny, que durés tants anys i que la gent disfrutés tant. Manté aquest contacte personal, manté aquesta cosa. Jo penso que això té una força impressionant. Fer una cava de jazz per fer qualsevol cosa en aquest país, que ens fa molta falta. La cava va ser un projecte forjat entre els mateixos músics que tocaven als bars i pubs d'Osona que els oferien escenaris. La iniciativa va ser fruit d'una gran ànsia tant del públic com dels músics per poder trobar-se i gaudir de la música en directe en petits locals. Després de mesos d'obres i gràcies al suport dels socis, els antics estables al capdamunt del portalet es van convertir en un espai dedicat a la música. Mentre Toni Pujol reconeix que mai hauria imaginat arribar fins aquí, Jordi Casadesús, l'actual president de la Jazz Cava, assegura estar satisfet fet d'haver pres el relleu dels veterans. És una mica doncs, un homenatge a tota aquesta gent que va ajudar a fer el local. I com que el 24 de setembre del 93 es va fer la inauguració del local, doncs, amb aquesta efemèride era doncs, agrair una mica tot això. Sempre ha tingut aquesta màgia com una espècie de santuari on ha passat tants i tants concerts i clar, aquestes parets, diguem-ne, n'han viscut de tots colors. Fausto Gramola, la Palma Jazz Band o el contrabaixista Horacio Fumero van ser alguns dels artistes emblemàtics que van actuar al llarg de la tarda de diumenge per celebrar el 30è aniversari del local, en què els assistents van poder gaudir de la música en directe un cop més.